La comunicació és un pilar fonamental en les campanyes de crowdfunding. Hem d'explicar el perquè del nostre projecte, qui som els que el durem a terme i com ho farem. El vídeo és la peça clau i moltes plataformes el fan obligatori i li donen un lloc molt destacat en la pàgina de la campanya. Ha de ser creatiu i directe al gra, amb missatges curts i explicant el perquè és important del nostre projecte i de quines maneres poden col·laborar. És molt important transmetre passió i entusiasme de manera que connectem amb l'espectador i l'animem a participar i a interessar-se pel nostre projecte. Ha de descriure el problema o oportunitat que hem detectat, quina proposta oferim per solucionar-ho, qui som i quina experiència ens recolza com a creadors o innovadors i com ho farem. Al final d'aquest vídeo ha de ser estel·lar, ha de marcar-li algun record a la persona que tingui ganes d'implicar-se i col·laborar. Ha de durar molt poc, entre 1 i 3 minuts, i no tenim temps d'explicar tot el projecte i per això utilitzarem la pàgina de la campanya on podem utilitzar altres materials i altres formats per acabar d'explicar la resta de continguts. Però el vídeo ha de ser curt i respectant una mica aquesta estructura. S'ha de percebre qualitat i dedicació, cuidar la imatge, el so, l'entorn i que sigui realment atractiu, que la gent tingui ganes de compartir-lo a les seves xarxes socials o amb els seus companys per arribar a cercles de la comunitat on nosaltres sols no podríem arribar.